Passaven pocs minuts de les dues de la matinada i Sarracó es trobava en el punt més àlgid de la tradicional revetlla d'estiu amb motiu de les festes de Sant Agustí. El dispositiu de seguretat va permetre detectar la presència d'un home que avançava pel carrer amb símptomes d'haver patit una ferida greu. Tot i la ràpida intervenció dels equips d'emergències, no es va poder salvar la vida de l'individu, que presentava una punyalada al tòrax. Policia local i Guàrdia Civil van seguir tot d'una el rastre de sang que havia deixat la víctima fins que van arribar a un domicili particular. Allà hi van trobar el presumpte assassí amb símptomes evidents d'estar alienat. Les primeres investigacions assenyalen que tots dos compartien pis i que una brega, per motiu desconegut, hauria motivat l'agressió fatal.